Fer, per exemple, una escola a la vora del mar, a la platja, això no se'ls havia ocorregut enlloc. No n'hi havia d'escoles del mar. L'Escola del Mar es va crear l'any 22 i va començar una mica com si fos una escola sanitària pels nens i nenes de la ciutat que tenien problemes respiratoris. Tenia tot un sistema educatiu innovador, recollia totes les idees de l'escola nova que estaven per Europa. Funcionava com una república, hi havia partits, hi havia votacions, hi havia molta consciència de responsabilitat, no? Cadascú tenia un càrrec. Ensenyaven a pensar, sentir i estimar, que és una mica el lema de l'escola, no? I sobretot no es basaven simplement en una mera transmissió de dades i que els nens memoritzessin, etc., com podia ser després a l'escola del franquisme, sinó que ensenyaven als nens a tenir consciència democràtica, no? Res, cap examen, cap. Però, en canvi, aprenies, no sé, a lluitar per la vida. La documentació més important i que són una mica els protagonistes del documental ha estat els testimonis, no? Que són exalumnes de l'escola. Gener del 38. El 7 de gener, tinc entès que era. Que segurament no era per l'escola aquella bomba, no? Aquella bomba devia anar cap al moll. Crec que haver parlat amb ells, haver-los conegut, és una mostra de com era l'escola, en el sentit que són persones que amb 80 i llargs segueixen fent un munt d'activitats, són molt independents, van amunt i avall, no han deixat d'estudiar. Ja tocava amb els peus, clang, clang, clang. El treball de recuperació i memòria històrica és també un dels eixos vertebradors d'haver fet el documental. Perquè, bueno, és el que diem molts cops, no? Quan estàs aquí a la Barceloneta, sentada tranquil·lament, prenent una cervesa, segurament l'últim que t'imagines és que aquí, l'any 22, veu una escola tan important com l'Escola del Mar. Jo, mira, tinc els records més feliços de la meva vida, puc dir que són els temps que vaig anar a l'escola. I no hi haurà gaire nanos que ho diguin, però mira. Crec que ens ha format d'una manera molt, molt maca. Ojalà totes les escoles fossin com les de l'Escola del Mar. Sí, les coses com siguin. I no sóc antic jo, que consti.